Bon dia, temps estables que tenim a totes les illes. Això sí, tenim núvols a Mallorca, també a Menorca, que sobretot cap a l'exponent de Mallorca i també a Serra Tramuntana són un poquet més abundants. La temperatura en aquest moment és entre 16 i 18 graus i pres que el cap de setmana aguantarà amb aquest temps estable i els canvis pareix ser que ja serà a partir de diumenge vespre i sobretot a partir de dilluns. Ara ho expliquem, però no me coneixo quin temps han tingut en aquestes darreres hores i començam amb aquesta imatge espectacular d'avui de matí a Santa Eulàlia de Riu, la mà que fumejava, traia aquest fumat, imatge poc habitual aquí a les illes. I ja anirem amb aquestes sortides de sol d'avui de matí, en què feia una temperatura realment fresca, perquè, per exemple, tenien 4 graus a Manacor, 3 a la Universitat de les Illes Balears, 6 a Eivissa, 1 a Lluc, ha hagut un poquet de gelada, però en aquest cas, sobretot a la Serra de Tramuntana, 3 graus i mig a Vilafranca, i ja teníem aquest cel amb aquests amb deniguls, també a ratxes d'avions, que ja ho deim moltes vegades, quan queden molt de temps al cel, sol ser símptoma de canvi de temps, sobretot que en núvols s'aniran amb augment, i això se podria veure tant a Mallorca com també a Menorca. Una matinada, com comentàvem, fresca, però segurament aquesta pròxima nit no ho serà tant de freda. I ja cap a Menorca, el dematí de fred ja tenien aquests núvols, núvols baixos que també a partir de mitjan de matí eren ja abundants a bastantes parts de Mallorca, núvols que no han de deixar precipitació en cap cas. I vos deixarem amb aquesta imatge de la ressaca, podríem dir, de la tramuntanada. Ja veus aquest taronger que bona part de les taronges que duia han quedat en terra i també el taronger ha quedat un poquet cremat. Bé, anem a conèixer quin temps tenim ara mateix. I veurem que cap a Eivissa i també a Formentera és allà on fa més sol. Tenim cel ben blau, 16 graus en el port de la Sabina, el vent és de llebeig, un llebeig que ja bufa moderat a Eivissa, també a Formentera i també a bastantes parts de Mallorca, un vent de llebeig que ja serà moderat a partir d'avui a la baixa, també a Mallorca i també en el cas de Menorca. Anant cap a la ciutat de Palma per veure que, sobretot cap a la Serra Tramuntana, tenen aquests ennigulats, 15 graus, el vent és de llebeig, un vent també, en aquest cas, és moderat. I anirem precisament cap a la Serra de Tramuntana, en el castell de l'Aro, allà fa una estona pràcticament no se veia res, tenia molta boira, s'ha aixecat un poc, però així tot cel bastant encarregat. El vent bufa en cops relativament forts i només amb 8 graus en aquests moments. El vent aquí és de tramuntana. I anem a repassar aquestes temperatures mínimes que, com comentàvem, han estat fredes, sobretot a punts de la Serra Tramuntana. Ahir comentàvem la possibilitat que hi hagués gelades, finalment només n'hi ha hagut a la Serra de Tramuntana. Un grau negatiu a Sant Torrella, que han estat un parell d'hores per davall d'aquests 0 graus. I les bandes més fredes que havien pronosticat que puntualment hi podria haver qualque gelada, com és el cas de Sant Joan de Labritja o Campos, finalment les mínimes han quedat entre 2 i 3 graus, que contrasten amb la temperatura que hi havia avui de matí a Menorca. 9 graus a Mó, també a Ciutadella, 11 a Cala Morell. Vaja, quina diferència entre Eivissa, sobretot interior, Eivissa interior de Mallorca, i també en aquest cas a Menorca. Bé, repassant les imatges del satèl·lit MeteoSat per comprovar com tenim pots ennigulats, això sí, són núvols baixos que sobretot són més abundants a Mallorca, també a Menorca, i ja s'observen aquests canvis, un canvi de moment que estan bastant en fora, comença a entrar a la península, cap a Galícia, i començava a fer qualque brusqueta i, de fet, la previsió ens indica que se crearà una borrasca. Això ho veurem millor cap a la zona. Aquí ho tenim en aquest mapa de Sisobares, com tenim aquest anticicló situat a l'Atlàntic, però ja cap a la zona de Portugal se crea aquesta borrasca que dissabte se situarà en el centre de la península, centre-sud, i diumenge s'acostarà cap al sud de les illes. Això farà canviar el temps, sobretot darrera hora de diumenge i preferentment les plogudes que ens afectaran tant dilluns com també dimarts. De moment, coneguem els temps d'avui a la baixa, cel mig ennigulat, moltes estones de sol, però sempre en presència d'aquests ennigulats, temperatures sense gaires canvis, puntualment més altes. Pensaven que podríem posar un poc més, sobretot al nord de Mallorca, finalment queden, si fa no fa, com ahir, i aquest vent de llebeig que se reforçarà a totes les illes, tindrem moltes àrees de forta maró, on és de més d'un metre i mig cap a l'exponent de les illes. Per demà, un dia semblant a les d'avui, i és que tindrem, de fet, bastant de núvols, sobretot seran núvols alts, també mitjans,
però això sí, ambient en conjunt de sol allà, perquè aquests núvols seran prims. Les temperatures mínimes de demà de matí pujaran respecte a avui. No parlarem d'aquestes gelades a Serra Tramuntana, tampoc no baixaran tant, ni a Eivissa ni tampoc a l'interior de Mallorca. Continuarem encara amb aquest vent de llevets que començarà a fluixar un poc a Pesponent, però encara en cap moderats cap a Mallorca i també a Menorca. A primera hora del matí també seria moderat a Eivissa i a Formentera. Les temperatures màximes, si fa mal fa, com les d'avui, en torn del 16 a 18 de 9 graus a tot estirar. Puntualment podríem arribar en aquests 20 graus de temperatura màxima. Situació marítima per demà. Està previst que el vent sigui sempre de llevets, de força 3 o 4 en conjunt. Parlaríem de bastantes àrees de forta maró, pràcticament a tot arreu, això sí, amb tendència a millorar cap a l'exponent de les illes i, de fet, cap al sud de Mallorca, aquest vent podria arribar fins a força 5. I xerrant de l'abans de previsió per els pròxims dies, i doncs xerrarem de que el diumenge finalment s'ha retrasat una mica aquesta entrada de la borrasca. Ahir pronosticàvem que a partir de diumenge migdia podria començar a ploure cap a Eivissa i Formentera. Finalment, per ja ser que ja serà a darrera hora. Això sí, cel bastant ennigulat, sobretot a partir del migdia. Eivissa i Formentera, nígols també en augment a Mallorca i també a Menorca, on ja quedarà cobert a partir de l'hora baixa. I les precipitacions que arribarien a partir de diumenge vespre, dilluns, afectarien totes les illes, precipitacions que poden ser moderades, puntualment en forma de tempesta. Hauria d'arribar a ploure arreu de l'arxipèlag, temperatures aniran baixant i encara dimarts fins al migdia podria ploure de manera alegre. A partir del migdia la cosa tendeix a estabilitzar-se, però sí que podrien tenir ruixades i tempestes puntualment entre moderades i fortes. Així, per tant, cada setmana que apareix que aguanta, de cada vegada amb més núvols i el canvi de temps, però jo sé que el tindrem dilluns i també dimarts. Que vagi bé. Adéu.